Hola, bona vesprada, soc Emili Jagués de l'Últim Toc Teatre i aquesta nit, a les 8 de la vesprada, tindrà lloc l'obra La dona de negre. Esta és una història de fantasmes que porta més de 25 anys fent-se als teatres de Londres i de Mèxic. I és una obra que ha tingut molt d'èxit perquè és de terror, i hi ha poques obres de terror que es facin dalt d'un escenari. Nosaltres fem una posada en escena molt particular i fem l'obra després de 20 anys en valencià. L'última vegada que se va fer en valencià va ser l'any 92 per la Pavana Teatre. Estem contents del resultat d'aquesta obra perquè hem guanyat el premi més important que hi ha a la nostra comunitat, que és el Vila de Mislata, amb el primer premi. També vam guanyar el premi al millor actor i el de millor ús i dicció del valencià, que és un premi que concedeix l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. El que veuran aquesta nit és una obra on un advocat de mitjana edat vol contar el seu relat. Resulta que ell fa molts anys va tindre una tragèdia personal i que mai s'ha atrevit a contar als seus amics i a la seva família. Aleshores, per tal de poder contar-ho, contracta els serveis d'un director d'escena i actor. I aleshores, entre els dos, explicaran la història. Moltes gràcies, salut i teatre.